La Coral d'Harmonia es despedeix de la primavera amb el tradicional concert de primavera. Al recital l'han obert el cor jove de la coral anomenat Música al Cor. Les veus de la secció de joves de la coral han deixat pas a un recital de la Coral d'Harmonia en el que han cantat un repertori tradicional per tots els assistents de la nau cultural de Valldoreix.